Niña libèl·lula, petita libèl·lula, nina onírica, has despertat la pell de la terra, que tremola com llum d'aurora. Rostre de nina, alça desigual, guaita el paisatge, el pensament, bosc amorós. Per arte màgia, festa real, nina evanescent, visió meravellosa al cérvol. Petita nina libèl·lula, fes-li una abraçada al figur del cotó dolç. Emudir. De vegades tinc por de morir i restar presoner de silencis obtusos. El lloc del temps. El lloc del temps, ahir, demà, present.